Com va, Michel? Bon dia. Tens armes de molla? De vacunant, tu saps que no em puc vendre. Vinga, home, que és el meu promès. Aleshores vols casar-te amb mi? Ho he dit per dar-li franquesa, però qui sap? Mira, aquí les tens. Oh, goita, has vist? Sempre m'han agradat, eh, Coral? A veure, deixa'm. És preciosa. La vull. Me la regales? És perillós, no són coses per dones. Avui és un dia important per nosaltres. Jo t'he regalat una flor i tu no m'has dat res. És una peça única al món. Per tu. Som 20 francs, tu mateix. Gràcies, gràcies. Vés amb compte. I si m'haig de defensar? Com ho he de fer? I si m'hagués de defensar de tu? Si arriba el cas, directament al cor. Així? Merci, Albert. Serà el nostre secret. Angelina, ha arribat en Michel! Vaja, una dona, xicot. Vaig conèixer sa mare molt abans que es casés amb el Damià. Era la dona més vella que hagi conegut mai. Semblava fàcil, però era esquerpa com una gata salvatge. Deixa't estar d'històries, esmolet. No ho entenc. Estic segura que ha de ser aquí. Però on tinc el cap? Si jo mateixa el vaig amagar. Què et sembla? M'estarà bé? Però si tens la mateixa figura que ta mare. De vegades fins i tot es confon. Et miro i et prenc per ella, Coral. Com si hagués tornat. Què esteu fent en aquestes hores? Ja hauríeu de ser al llit. Bona nit, pare. Què fas amb el fusell? Tanta por tens? Por que en tinc, de por. Més que por és precaució. Bona nit, filla. I tu, Angelina, no m'entretinguis gaire a la Coral amb les teves històries. Ara, pla, és prou llesta per no fer el que no li agrada. Vaig a tancar la porta de la mola, que sempre us la deixeu oberta. I quan tornin, no vull veure un llum encès. Qui hi ha per aquí? Apa, príncep, no fotis escàndol. Vinga. Adéu.
Albert! Albert! Desperta! Han cremat el molí de la Coral. No poden trigar l'Arbós i els seus homes. Va, anem. Pobre fill. Coral! Angelina! Coral! Maleïts fills de mal ventre. Coral, aquí tens aquesta roba. L'he comprada per tu. Si vols menjar alguna altra cosa, demano. Has matat a mon pare? Poc tinc res en contra d'ell. Va disparar contra els meus homes i ells es van defensar. Va quedar ferit en una cama, em van dir. No passis ànsia, Coral. Ivo, per l'amor de Déu, què és el que vols? No vull que et pensis que et tinc segrestada. No penso demanar cap rescat per tu. Doncs què hi faig aquí? Et vull tenir amb mi. Ets boig. Viuràs com una reina. No et faltarà de res, perquè de diner en sobra. Jo no sóc pas com l'Albert. Poc m'estic de casoris, famílies i ximpleries. Vull tenir i disfrutar. Tot i de cop, ho entens? I tu també ets així. He de ser així, perquè tu vols que jo sigui així. Tu tries? Pots ser la meva companya? O només una cosa. Una víctima, si vols que ens posem tràgics. I per què haig de ser jo la teva víctima? Perquè aquella tarda, a la Solana, et vas posar de part de l'Albert. N'hi ha prou amb això? En tens prou? No em toquis, Ivo! O sigui que tenies pressa per casar-te amb el Picolí. Doncs t'estalviaré les carícies d'aquell inútil. Jo sé bé que us agrada. Deixa-t'ho fer, gateta. Et mataré! Si et mous, et mataré! Si és això el que vols. Quieta! Se m'està! T'agrada? Això està millor. Agenolleu-la i porteu-la cap aquí. Després fareu amb ell el que vulgueu. No! Vine cap aquí. Morra't! No! Què et passa? No puc seguir així. Vaig a buscar-la. A la Coral? Això és una bogeria. Sents? Potser sí. Però jo hi vaig. De totes maneres. Hi anirem tots dos. No sé ni on anar a buscar-la. Però no puc deixar que t'arrisquis sol. Albert, tu i en Pep pugeu cap al cim. Jo tiro avall.
Ens trobarem aquí cap al vespre. Au, vosaltres veniu amb mi. Mestre, heu sentit dir d'aquesta part si han passat fa poc els trabucaires de l'avi? No. Alguna cova on s'hagin pogut amagar? Poc sé més, jo. Merci, bon home. Algun tipus amb el cabell llarg? No. Gràcies. Va, anem, Albert. Merci, bon home. Adéu. Ah, adéu. Adéu. Camina. Albert, com ha anat això? Va, tranquil, sents? Ara reposa. Demà serà un altre dia. Al té, menja. On tens la coral, fill de puta? La teva coral? La teva coral? He fet amb ella el que m'ha donat la gana. Ara és la meva gateta. Mentida! No t'ho vols creure, oi, Picolí? Que maco que ets. Assassí! Bé, maco. Picolí, bonic. Tinc un regal per tu. Busca, busca. Avi, què? Bones notícies? Sí, però ja no puc dir ni fava. Què? Com anem, avi? Bé, fill, molt bé. La família del notari està disposada a pagar, però amb els quartos d'en Jeroni, el mossèn. Molt bé. Esperarem uns pocs dies i augmentarem el rescat. Ets ben bé el dimoni, és per bé. Però si aquí l'home s'ho passa bé, sembla que li agrada que el burxin. Què se'n sap de l'Arbós? Vigila. Molt bé. Mentre esperem que arribi el rescat, que paguen, que deixen de pagar, no m'enfio de l'Arbós. Aquest xarnego és el més murri. Ens canviem a la cova dels gegants. Li donarem una alegria al notari i ens mourem. Vinga, nanos, que fotarem unes rialletes. Ferruco, treu la cistella del vi. Ei, tu, esclau, serveix-me un got de vi, va.
M'estàs cardant tot el vi per terra, no te n'adones. Aviam si ara ho fas bé, maricón, vinga. Sigut sense voler, home. Una altra vegada. Ara et fots de genolls i canta l'Oriamendi 3 vegades. Vinga. Dios por la patria y el rey, lucharon nuestros padres. Dios por la patria y el rey, lucharon nosotros también. Tu cara! Què? No et moguis, mossèn. Porta'l! Au, que te'n tornes a caseta. Dels quartos. Per què em deixeu? Que t'espera la dona. No allà estaràs bé. Anem. Vull seguir amb vosaltres. No, què faré? Jo sol. Sou els meus amics. No pot, no pot deixar-me sol. Per Déu, notari, no doneu aquest espectacle. Bona nit, Albert. Com està ton pare? Malament. Que el podria veure un moment. Passa. Bona nit. Bona nit. Voldria parlar un moment amb el vostre marit, senyora. Passa. Però no m'alcancis gaire. He vingut perquè em parleu de l'Ivo i de la Coral. L'Ivo, l'Esparver. Molt amable. Molt amable. Són persones molt amables. Clar que tenen les seves manies, però se'ls ha d'entendre. Entendre? Com podeu vos parlar així? A mi, veieu, em podien haver matat en qualsevol moment. I no ho van fer. I a la Coral? Tampoc li han fet res. Però parleu! És que poc ho sé. Això sí, a mi han sigut també molt amables. Amables, amables. Què voleu dir amb això d'amables? Amables amb la Coral? Si vols col·laborar amb mi, fes-ho amb dignitat i seny. Si no, bon vent. O molt pitjor, acabaràs tancat al fons d'una garjola. Li juro, senyora, que no era la meva intenció. Ho hem d'acabar d'una puta vegada, tot això. Histèrics, mitjancers, confidents. Toni, demà sortiràs cap a ciutat amb un missatge pel comandant. A veure si d'una vegada em foten cas d'aquesta maleïda garrotxa. Em sap greu, però no em puc més d'aquesta història de boixos. Si tingués més gent, si se'm fes més cas. Però que estem deixats de la mà de Déu. Què són aquestes presses, comandant? Cap on us envia el vostre oncle? Perquè us envia el vostre oncle, no? A ciutat, porto un missatge oficial. Portes novetats cap enllà? Tu vols saber massa, Milord. És secret, confidencial. Bon viatge, comandant. Ivo,
carnassa maleïda. Rebrec de bordell. Vomitio de merda. Et juro per Déu que no dormiré. Si no aconsegueixo destrossar tot. Passeu-lo. Ha fet un viatge inútil. No ens envien reforços. Els militars temen revoltes a les ciutats grans. No estan per conflictes de poca importància. De poca importància, ja veus. Obrir l'arbusset. A veure si ara reacciona el sergent. De què xerra aquest ximple? Què trobes? Que encara puc fer més del que faig. Faria més si no estiguessi fent nos a cada moment. Tu només penses en la teva venjança, però jo he de pensar en tu i en tothom, i aquests criminals s'agresten, roben, maten. I qui les paga totes aquestes vides? Tota aquesta sang vessada? A mi també em dol el terror amb què vivim. Jo també tinc les entranyes recremades, tant com tu. Més que tu. Perquè jo ploro la meva pròpia sang i amb les meves pròpies llàgrimes. I vosaltres ploreu la sang dels altres. Amb les llàgrimes dels altres. Què deu ser aquell fum? Assalta la casa! Corrim! Escaleu foc a la palla i empenyeu el carro contra la porta. Agafa'l. Pep.
va de ferir d'Albert. Quina sort que no t'han encertat a tu. Així podràs menjar-me, veritat. Tranquil, Pep. Descansa. L'han enxampat intentant calar foc a la casa. Espera, Rafel. Viu ens farà més servei que mort. Deixa-me'l. Tard o d'hora ho dirà tot. No sé res! El seu cau. El tara, i no tractis d'enganyar-me. Gràcies! Escolta'm, podrit. Vareu matar el meu nebot. Tant se me'n fot d'un mort més. Que havia tot el temps! Ara la Issa li acaba del bisbe! Se'n va anar del segall! Ja ho he dit! No ho sé més! Ja està. Ara el que cal és preparar bé l'onsera. Ha dit on s'amaguen? Aquí el que dona les ordres sóc jo, i si m'escoltes la sabràs. Quants homes tens? Puc disposar de 20 homes d'aquí mitja hora. Estan armats? N'hi ha que sí, però també tinc pólvora. Molt bé. Que els teus Mossos es posin a les ordres d'en Bo. Ell ja sap bé com preparar la pólvora. No quedarà cuca viva. Ens trobarem a la caserna. I d'allí, cap al Bassaot, a mig camí. Aquella és la cova dels gegants. Ja els tenim a mà. Rafel, agafa la teva gent. Aneu a la roca del darrere del camí. Des d'allà dalt els veureu. Quan arribin, feu el senyal. Joan, a on anem? Albert, tu aquí, no et moguis. Seguir-vos. Te m'hauràs d'emportar per força. Tenies prou raó, Coral. Poc que t'entenc pas. Podies haver estat una reina i has acabat com a esclava. Mai no he sigut la teva esclava. Ho saps molt bé. Encara penses en l'Albert? Molts pensaments són meus. No ets més que una gateta salvatge. Queda't aquí, si vols. De tota manera, no podràs dir gran cosa. El pots necessitar. Però ai de tu si l'uses contra mi. No dubtaria pas a matar-te.
Fill de puta! Visca el rei! Estalviarem jutges i advocats. Deixeu-me viure! Els hem cardat! Visca! L'avi! L'avi! M'estic morint! És allà. Escolteu-me! Només demano confessió per la meva ànima. Han acabat. Em remeteu i fora! Porteu-me el capellà, malparit! Que te'l porti l'Ivo! No sou cul i merda? L'Ivo no l'atraparàs ni viu ni mort! Figa! Figatova! El cabot, cabró! M'estic decepcionant. Porteu-me el capellà! Vull confessar-me! Va, aviseu al mossèn. Un home té dret a l'última voluntat abans de morir, que em garbejo! Albert! Albert, on collons vas? Torna! Som-hi. Per què no el baixeu més de pressa? I si es trenca el coll, que es foti! Ara pretens fer les paus amb Déu, Sebastià. Deixa't de sermons, ara. Vull confessar-me! Molt bé, Sebastià. Però sents un veritable dolor de contricció? Redeu si el sento. La poca sang que em queda em rebenta els budells. Ves de pressa! Vull anar al cel! Bé, comença a dir els teus pecats. Per on començo? Pels morts? Ara el confessa. Això és molt íntim i no ho hem d'escoltar. Au, cantem una mica. Sí. Nuestro hermano murió fusilado, no murió como vil traidor, que murió con la espada en la mano, defendiendo la Constitución. Thank you.
Això s'ha acabat, avi. On tens la Coral? Què fas amb ella? Ivo, amic meu, porta-la a l'Albert. Baixeu-lo. Aquí el tens. Merci, sergent. Deixes dormir aquí.
sota del castell s'espasa. Tenim una tuta. Allí s'està, se la fiu. Adéu. Adéu. Sort. Au, adéu-siau. Albert, vine aquí. Fota't dret, imbècil! Perdona. Tu no ets cap gos! No puc veure més així! Comporta't com un home! Sents? Escolta'm. He descobert on s'amaga l'esparver. Estava molt ferit i podem acabar amb ell de seguida. Però costa més, és teva, teva! Jo no vull que caigui en mans de l'arbós, m'entens? Aquesta peça és teva! I la coral? Ella no importa. Escolta. Ara vas cap a dins, et rentes, menges i et vesteixes, eh? Quan acabis anem a matar la fera. I aquell fum. Tard o d'hora apareixerà aquest fill de puta. Ves cap allà, Albert. Un sol tret i per sorpresa. T'hi jugues la vida, sents? D'on surts? A on vas? A l'infern i tu amb mi, os pudent. Thank you.
Albert. Ja t'has llevat? No ho hauries de fer. Les ferides encara són obertes. Au, torna al llit. Vols que parlem? De què vols parlar? Mai ha sigut seva. Ara em toca a mi. Calma't. Torna al llit, ja hi haurà temps de parlar. Estan digne de tu. Cada pot.